Vencerem aquesta pandèmia, tots junts farem un castell i l'Helena de l'últim pis tocarà al cel i llançarà un missatge d'amor i força per tot el món i el virus guanyarem. Vencerem aquesta pandèmia, tots junts farem un castell i l'Helena de l'últim pis tocarà al cel i llançarà un missatge d'amor i força per tot el món i el virus guanyarem.